Entonces, començam ja la quarta setmana de confinament. Ànims, que ja queda poc. Avui vos duc una proposta diferent per fer a la classe de ioga. Una proposta de cant de mantres, que ja sabeu que a vegades practicam a classe. I avui en concret vos duc aquesta proposta, és el Gayatri Mantra. Aquí teniu la lletra. Si en el vídeo li pilleu pausa, la podeu escriure, algun de vosaltres ja teniu aquest paper, i així la podem cantar tots junts. És el Gayatri Mantra, i espero que vos agradi. Començam. Agafa 3 respiracions profundes abans de començar el mantra. Sent el teu cos, la teva respiració, connecta't amb l'energia de la natura. Gayatri Mantra. Om Bhurvubhuva Swaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yona Prachodayat. Om Bhurvubhuva Swaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yona Prachodayat. Om Bhurvubhuva Swaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yona Prachodayat. Sent la vibració del mantra en el teu cos, l'aire. Gràcies. Namaste. Adeu.